Hola, bon vespre. Soc Álvaro Nicolás, tercer ponent d'aquesta tarda. El que presentaré tot seguit és un treball que després va ser publicat en un llibre que es diu Redes Metropolitanes, aquesta és la seva portada. Vaig col·laborar, suposo que molts d'aquí sou estudiants, la meva tesina final de carrera d'alguna manera es va convertir després a part d'un treball d'investigació que va ser part d'aquest llibre, en el qual estàvem des de Barcelona Regional treballant en el que va ser després el PDI i amb la voluntat de saber quines propostes s'havien d'incloure en el que havia de ser el Pla Director d'Infraestructures per la regió metropolitana de Barcelona. Vam començar a estudiar altres ciutats, altres models urbanístics, molts d'ells també amb l'esperit que comentava abans el Marinyà, d'aprendre des de la història cap al futur i entendre per què s'havien construït les diferents xarxes i quina era la seva funcionalitat. Llavors la nostra primera missió va ser desentrellar això, és a dir, aquests serien el cas de Londres, la seva xarxa ferroviària actual. Aquesta encara més complicada seria en el cas de Tòquio, que posades així no entens exactament què són, perquè aquí a més com són els plànols en els dos casos que t'han de servir per moure't per la ciutat amb els ferrocarrils suburbans com en els regionals, afegeixen les xarxes de metro, afegeixen les xarxes suburbans i afegeixen els metros regionals. El que aquí seria en un mateix plànol la Renfe, els ferrocarrils i el metro, però clar, en ciutats molt complexes. Llavors, per fer això van haver-hi dues línies de treball, una que va ser intentar per dimensionar, és a dir, quantes línies, quantes parades, què és el que era normal, què era una xarxa de metro aquí o què és una xarxa de metro en altres ciutats, quin servei estan donant, fins on arriben. Vam haver de començar a veure com comparàvem aquestes ciutats. Llavors el primer pas va ser establir uns àmbits que ens permetessin després veure quina era i fins a on arribaven i quin tipus de ciutats estaven donant servei a aquestes xarxes de transport. I la segona línia d'anàlisi va ser entendre la història, és a dir, a part de veure quina funcionalitat i ús estaven fent a dia d'avui a les diferents ciutats, les diferents xarxes, veure quina havia estat la seva concepció, com s'havien gestat, com havia estat el fil que havia anat estirant de cadascuna d'elles, que és una línia que el Francesc ha fet les dues presentacions han fet casos dues presentacions excel·lents sobre aquesta manera d'entendre i de projectar. Llavors, sí que és veritat que dèiem que anàvem a treballar amb bàsicament les Londres, Nova York, Buenos Aires i Barcelona. L'estudi que vam fer incloïa algunes ciutats més, com són Los Angeles, que també han sortit aquí, Tòquio, que també ha sortit, i a més altres ciutats que ens van servir per comparar, perquè clar, quan te'n vas a Tòquio, Londres, París són ciutats que tenen una escala més gran que la de Barcelona. Madrid, Milà i Berlín potser tenen una escala més comparable. Singapur és un cas excepcional de planificació molt feta, molt centralitzada des de l'Estat. Los Angeles ens permetia veure el model ferroviari 100%, sí. Carretero 100%, en el qual, tot i que va començar, com ha mostrat el Francesc Marinyà, des d'un sistema ferroviari, després es va estendre amb l'Esprol, que ens ha comentat el Agapit, amb un sistema d'autopistes i va substituir totalment
el sistema. Llavors, doncs, primer va ser delimitació d'àmbits, regió i àrees metropolitanes, que delimitaven els àmbits funcionals de les ciutats, després veure dins d'aquesta regió doncs, quines eren les àrees construïdes per començar a saber doncs, una dada molt important, és dins quines densitats d'habitants teníem, quins habitatges totals, per llavors anar veient, i aquests eren els números que anaven sortint, els números doncs, són molt dispars, més Barcelona, Berlín, Madrid, Milà, Singapur doncs, tenien en les seves regions metropolitanes doncs, al voltant, doncs, Singapur més petit, 4,5 milions d'habitants, quan anàvem a les altres ciutats doncs, estaven entre els 10 i els 31 del cas de Tòquio, però era important sobretot perquè ens permet posar en relació després, quan veiem les xarxes i els viatgers transportats per cadascuna d'elles, doncs quina era l'eficiència que estaven tenint en els seus territoris. Llavors vam començar a codificar d'alguna manera les xarxes ferroviàries i la codificació va ser, vam diferenciar primer, seguint el fil històric, el primer que vam estudiar doncs, van ser les xarxes ferroviàries, els sistemes suburbans i els sistemes de ferrocarril regionals, perquè el metro és posterior en el temps en aquests sistemes ferroviaris, i ja els vam diferenciar en dos tipus, els que eren passants a la ciutat, que això després ha estat un dels temes, una de les principals conclusions que vam treure d'aquest estudi, que és la capacitat que tenen els sistemes, com les ciutats han anat transformant a mesura que creixien, es feien més complexes, han anat intentant convertir els seus sistemes ferroviaris en estació terminal en sistemes ferroviaris en estació passant, perquè han permès una simplificació de la seva explotació i també una explosió també del seu creixement. Perquè ho tinguem en el cas de Barcelona, que també té una configuració especial perquè és una ciutat costanera i llavors li falta mitja ciutat, que en altres casos que estan enmig de territoris no tenen. La xarxa en estacions, la xarxa passant seria en aquest cas la xarxa ferroviària de Renfe, que ja des d'un primer disseny amb aquesta zanja que vèiem en el carrer Aragó ja va ser dissenyada com a sistema passant, i el sistema que funciona com a xarxa en estacions terminals és el sistema de ferrocarrils de la Generalitat en aquest cas. Llavors, en les altres ciutats veiem que això s'ha anat desenvolupant. Pensem que totes elles van començar amb sistemes d'estacions terminals. Totes elles parteixen d'aquella ciutat emmurallada que ens trobem, que hem vist plànols abans, que ha anat creixent fins al 1800, i que és una ciutat encara amb una estructura medieval, amb poca jerarquia de carrers, i que contra aquesta, i que a més està muralla, i contra aquestes muralles arriben aquesta nova forma de transport i queda contra les muralles, que era el ferrocarril. I a poc, sobretot a través d'un model que és d'un model ideal que va establir Berlín en primer lloc i que després París va recollir, perquè Berlín va quedar atrapada en la història després de la Segona Guerra Mundial, que no va poder d'alguna manera, va quedar trencat el sistema que ells havien ideat del sistema ferroviari passant. Llavors, aquí ja comencem a veure números de quins serveis aquestes xarxes ferroviàries que estan veient. Aquí estan totes barrejades, serien tots els números, i a més són dades antigues. Aquest estudi el llibre es va publicar el 2006, les dades són del 2003 aproximadament, amb la qual però bàsicament ens permeten treure les conclusions i conceptes que anirem destraient.
El primer, fèiem quants metres de xarxa dins d'aquests àmbits, utilitzant a l'àmbit regió metropolitana, que era la regió gran, que és la ciutat funcional fins allà on s'extén. Anàvem veient quants metres de xarxa tens per cada 1.000 habitants, per quilòmetre quadrat, que serien els dos tipus de dotació amb el que estudiàvem les diferents xarxes, i després vèiem els viatges any que es realitzaven per habitant. És a dir, quan tu agafes aquests mateixos números i els poses sense tenir en compte els habitants, Tòquio està portant de l'ordre de 10 vegades més viatges per any que París, que és la segona ciutat. Aquesta gradació que veieu aquí darrere, que posa 298 viatges any per habitant a Tòquio, com Tòquio té 32 milions d'habitants, que és l'àmbit que estàvem considerant, resulta que estan fent 9.000 milions de viatges any, mentre que la segona ciutat, que és París, n'està fent 900. Llavors, t'ha tan destarotada la gràfica que només utilitzant la població aconseguíem equilibrar les coses. I llavors sí que traiem una de les primeres conclusions, que és que aquelles xarxes que tenen més blau flows, que són més sistemes ferroviaris passant, després semblava que aconseguien, com és el cas de París, com és el cas de Berlín i és el cas de Tòquio, aconseguien un major nombre, una eficiència major, o un major nombre d'habitants que utilitzaven aquests serveis. Després vam mirar els metros, que és el que volen dir cadascuna d'aquestes ciutats, que és metro i fins on arriba, i també vam fer els mateixos anàlisis de les longituds de les xarxes, el número de parades, quina és distància entre parades, ja perquè en cadascun dels casos vas veient que un sistema com el nostre, les parades les vas tenint cada 700-800 metres, quan te'n vas a Londres, com el seu sistema de metro arriba molt més lluny que el nostre, aquesta distància entre estacions arriba a fer el doble. Tenen les parades fins a 1.400 metres entre parades, i això és degut a que els sistemes, perquè Londres va ser la primera ciutat que va tenir metro, l'origen del metro a Londres, les primeres línies tenen un origen molt ferroviari. Llavors a Londres, per exemple, quan després estudiem la història, te n'adones que el tren suburbà i el metro estan barrejats dins d'un mateix sistema, mentre que quan estàs mirant el cas de Berlín, de seguida van entendre que eren dos sistemes diferents i els van dissenyar de forma separada, amb els S-Bahns que van per sobre de la superfície i els U-Bahn que van per sota. Aquí tenim la dotació i l'eficiència. Veiem que les eficiències de les xarxes de metro estan bastant equilibrades en tots els casos. No hi ha diferències tan significatives com en el cas de les xarxes ferroviàries xarxes ferroviàries suburbanes i regionals. Tot i això, en aquell moment, que aquí és sense línia 9, que tampoc està plenament en funcionament, però les dotacions sí que eren dispars en el moment en què fèiem l'estudi. Hi ha dos models bàsicament de xarxa de metro, i és un d'ells que serien que venen a estar recollits en aquests dos grups de ciutats. Barcelona, París, Madrid seria un model, Londres, Tòquio, Nova York seria l'altre. París comença, i això també després veurem que té explicació en la seva història, París comença a desenvolupar, París, Madrid, Barcelona comencen a desenvolupar el seu metro quan ja s'ha inventat la tuneladora o el mètode de construir el metro de forma profunda, i llavors es concebeix aquesta forma que és molt cara de construcció d'aquesta xarxa només per aquell territori que realment en té necessitat, que és la zona més densa. Llavors, així com Londres, part de la seva xarxa de metro, el seu origen
ve de xarxa ferroviària, també passa en el cas de Nova York, i llavors s'extenen fins a molt lluny de la ciutat, i són previs a l'existència de, per una banda, els temes que comentava el Francesc, doncs de la tecnologia que utilitzen, les dues coses que fan possible que els metros se'n vagin a les profunditats. Una és que s'electrifiquen, i que llavors ja no necessiten tenir forats cada uns metres per evacuar fums, i l'altra que aprenem a construir túnels a gran profunditat. Llavors, per això existeixen aquests dos models diferents de xarxa. I aquí es veu el tema que comentava de la distància entre estacions, unes xarxes de metro més compactes, d'ús específic, amb distància entre estacions d'uns 700 metres, contra unes xarxes de metros amb unes distàncies interestacions molt més llargues, gairebé el doble. Nova York seria una excepció, però perquè ha crescut de forma densa en aquesta primera corona de territori. Llavors juntàvem totes les xarxes en aquest esquema. També dins d'aquest estudi també vam estudiar les xarxes de tramvia, però potser ara no les repassarem. També vam estudiar les xarxes d'autobusos, les xarxes d'autopistes, diferenciant els temes, quan la infraestructura de pagament o dona pagaments, quin sistema estava allà. Aquesta era la combinació de les xarxes de les dues anteriors que havíem vist, més les xarxes de tramvies que existeixen actualment. En els casos de Milà i Berlín són xarxes de tramvies que s'han mantingut al llarg del temps, és a dir, que no han arribat a desmantellar mai les xarxes de tramvia que nosaltres, o que la ciutat de Londres, que també han mostrat un plan abans, havien tingut. En canvi, les línies vermelles que estem veient ara a Londres i a París, per exemple, i fins i tot a Los Angeles, són tramvies de nova construcció. La foto total d'aquesta eficiència que nosaltres vam calcular d'una forma potser simple, però també potser era la virtut, perquè ens permetia entendre molt ràpidament de què estàvem parlant, d'aquests viatges any per habitant, combinant aquí tots els sistemes ferroviaris. El groc és el metro, ja ho hem vist, el blau són ferrocarrils, tant passants com en estació terminal, els vermells són els sistemes de tramvia, allà on tenen xarxa, que són Milà i Berlín, aquests veieu que estan donant servei, i aquí afegíem els serveis d'autobús. I llavors veiem que en cadascuna d'aquestes ciutats estaven més principalment predominant els sistemes ferroviaris com els que transporten més viatgers per any en aquesta ciutat, excepte en els casos de Mèxic i Singapur, i després en altres llocs que estan més equilibrats, Londres, Madrid, per exemple. Madrid és una ciutat que ha gastat diners en què la seva xarxa d'autobusos funcioni bé, amb els carrils bus-vao que nosaltres també hem fet, però que ells fa molt de temps que tenen operant. Singapur tenen una xarxa troncal molt important ferroviària, però a partir d'aquí tenen tot un sistema que de fet no es van inventar, que l'han agafat d'altres models, que han creat hubs en els quals la distància entre estacions és molt elevada, però en cadascuna d'aquestes estacions concentren tots els serveis urbans, concentren altes densitats d'habitatge i concentren una terminal d'autobusos que reparteix a la resta del territori tota la població perquè arribi als seus llocs on viuen, i llavors això fa que hi hagi una gran utilització d'aquests sistemes. En el cas de Mèxic, tenen una xarxa de metro, no tenen xarxa ferroviària suburbana ni regional, tenen un metro que és una de les xarxes més utilitzades del món. Tot i això, mirant la superfície, que és tipus gairebé Los Angeles,
que tenen, doncs, evidentment aquesta xarxa doncs, queda molt limitada per el que és la realitat urbana d'aquesta ciutat. Llavors aquesta era l'última part, que era la part de les... que no entraré gaire, bueno, també mirar les xarxes d'autopistes, traient les carreteres, autopistes doncs, que són aquestes xarxes viàries segregades. Doncs, vam veure doncs, quines eren de pagament i quines eren de lliure accés, i després doncs, vam observar també, o vam estudiar el que s'estava produint doncs, tant a Londres com a Singapur, que és la creació de zones de peatge. És a dir, també s'ha comentat d'aquest repartiment modal que ha aconseguit Londres a la seva City de Londres, que també és el mateix que té en el Canary Wharf, a base de crear una zona del congestion charge, doncs, d'aconseguir treure que els vehicles privats d'aquest centre urbà i aconseguir convertir doncs, carrers doncs, que tenien aquest aspecte abans de l'aplicació. No, és una foto antiga, però més o menys el que ve a mostrar és la congestió en què està vivint el centre de Londres abans del congestion charge, i després en què han convertit aquest repartiment modal d'un 90% en transport públic que té ara la ciutat de Londres, doncs s'explica en part doncs, per la falta de places d'aparcament que tenen, i per una altra part doncs, per l'aplicació que han fet d'aquest peatge per entrar al centre urbà. Aquí fèiem un repàs comparatiu de ciutat a ciutat, tenint en compte doncs, totes les seves mobilitats, de quines milions d'habitants estem parlant, i després els dos indicadors bàsics amb els quals vam basar l'estudi al final, que eren la densitat d'habitants i els viatges anys que es feien en transport públic. I llavors doncs, veiem diferents models i diferents similituds. Londres estaria doncs, al costat de París, tot i que després hem vist que un és més ferroviari i l'altre és més transport d'autobús, doncs tenen una densitat similar dins de la seva regió metropolitana i un ús del transport públic similar. Quan ens n'anem a Nova York, després veurem, tot i que tenen una densitat d'habitants alta, aconsegueixen una eficiència del seu sistema de transport públic menor, i això és degut a que hi ha una segona fase de creixement que ha tingut aquesta ciutat, que ho ha fet a través del cotxe, en el qual el transport públic ja no ha pogut ser eficient ni desenvolupar la seva xarxa. Però en canvi dins del panorama americà, Nova York és una de les ciutats on més s'utilitza, potser la ciutat americana on més s'utilitza transport públic, perquè quan ho posem al costat de Los Angeles, on no hi ha un peatge, i aquestes infraestructures ferroviàries incipients, perquè les dues línies vermelles i la groga tot just s'acaben d'estrenar, de reinaugurar en el darrer 15 anys, i les xarxes ferroviàries suburbanes, regionals, que aquí es representen, tenen un ús més testimonial o de mercaderies que no pas per ús per habitants. Madrid-Barcelona, en aquest cas Madrid surt guanyant en el que seria l'utilització del transport públic. I llavors, això és una frase que ha estat a les presentacions, l'ha posat la mateixa, potser, d'Ildefons Cerdà, escrita 130 anys abans que ho va escriure Peter Hall, però és un llibre de referència que hem tingut per veure la història de les ciutats, i també parla d'això, de com tota ciutat ha tirat o ha estat creada a través del seu sistema de transport. I llavors, com històricament i a través de l'extensió de les diferents xarxes, de trens, de metros, de tramvia, s'han anat extenent les xarxes. Llavors ara entràvem a la segona part, la part històrica de l'explicació, és a dir, un cop hem vist quin és l'ús que s'està fent de cadascuna de les tres xarxes que estàvem estudiant, metros,
suburbans i regionals, doncs vam veure quin era l'origen i per què hi havia aquestes diferències, no només ara ja de l'ús que s'està fent a dia d'avui, sinó perquè hi havia unes que arribaven més lluny, més a prop, perquè les distàncies entre estacions eren diferents, perquè hi ha unes estacions que estan més construïdes en superfície, a l'underground, i perquè hi ha unes que estan, que es diuen tube, que estan construïdes a molta profunditat o a més profunditat. Llavors, això que havíem dit abans, com dins la ciutat emmurallada era la que rebia totes les xarxes ferroviàries que donaven en un principi, que donaven servei a nivell nacional i que arribaven a Londres i d'alguna manera quedaven encallades a la ciutat existent perquè no podien atravessar-la, perquè arribaven en superfície, com ha estat explicant aquí també en Francesc Mariner en el cas dels ferrocarrils de la Generalitat, i com en una primera idea el que es va fer, igual que s'ha fet aquí, i abans de saber que es podien construir amb més profunditat, va ser unir totes aquestes, en el cas de Londres, totes aquestes estacions terminals amb el que després ha estat la Circle Line. Llavors és amb la construcció que en aquell moment podíem fer, que és el mateix que es va fer aquí al carrer Balmes amb els ferrocarrils, i que també és fàcilment reconeixible quan vas a Londres, perquè són aquelles estacions que queden, que fins i tot com en aquest cas tenen accés a llum directa perquè estan construïdes només sota la superfície viària. Com també aquestes xarxes es van utilitzar per crear ciutat, perquè aquesta ciutat del metro, que això aquest esquema és el mateix que que ha seguit els ferrocarrils de la Generalitat en el cas dels ferrocarrils de Sarrià, com aquesta extensió d'aquest servei servia per anar creant ciutats fora del que era la ciutat densa, contaminada, que eren els centres urbans del 1800, i com les xarxes permetien fugir, i a més ho feien no només, ja que se'n anaven fora, que no creixien en ciutat, creixien en Garden City, en ciutats jardí, ciutats d'una densitat. Després, quan arribava el cotxe era directament baixa, aquí podíem dir que és una densitat mitja, i utilitzant aquest model estem parlant dels anys 1934 en aquest cas, no hi ha l'índex de motorització són molt baixos, la gent depèn del transport públic encara per arribar al seu lloc de treball, i llavors aquest sistema només funcionava a través de la creació d'aquests hubs. I llavors aquí el que fèiem era ressaltar dins de tot el que és en groc, és la xarxa del que avui entenem quan tu agafes el metro a Londres, un mapa del metro a Londres només, veiem tot el que està groc i el que està taronja, però en canvi a través de l'estudi de la seva història vam aconseguir veure que aquí hi havia dos tipus de xarxes, hi havia una xarxa que té una lògica ferroviària de funcionament en el qual s'extén lluny del centre, és gairebé un metro suburbà, tot i que li diguin metro, que arriba en el centre, que té bifurcacions, que té diverses línies que comparteixen trams, és una xarxa ramificada, quan en canvi el model de xarxa que apareix després, que és el segon tipus, i això eren el primer tipus de línies, que és el que quan hem posat els dos models de metro teníem per una banda Nova York, Londres, Nova York, Londres, Tòquio, i per l'altra banda teníem Madrid, Barcelona, París. Les primeres xarxes de metro que estan integrades en aquests sistemes es van desenvolupar perquè aquests sistemes són sistemes que són hereus de les xarxes ferroviàries existents i que per tant tenen les complexitats i les ramificacions que tenen les xarxes ferroviàries. Arriba un nou sistema constructiu que és la capacitat de construir metros, i llavors apareix una altra lògica de construir xarxes de metro, que és el que després desenvoluparà extensament Londres, però especialment París.
i en aquí doncs, és un cartell de la inauguració de l'estació de Charing Cross, en el qual doncs, es veien aquests dos sistemes que han quedat integrats dins de l'underground de Londres, doncs, un a profunditat, que eren les línies de tub, i l'altre en superfície, que eren les línies d'underground. En el cas de Berlín, aquí feia un petit parèntesi per explicar això que he anat repetint. De fet, ara, d'alguna manera, els conceptes claus ja estan explicats. Ens va agradar particularment el cas que és el tema de les xarxes ferroviàries suburbanes i regionals, de fer-les d'aquesta... de la característica de si és passant o no quan arriba a la ciutat, i l'altre és doncs, l'origen de les diferents xarxes, del que avui entenem com xarxes de metro, entendre la complexitat una o dos dels sistemes en funció doncs, quin és l'origen del qual provenen. Els alemanys, en el cas de Berlín, van ser els primers doncs, que d'una forma conscient això és el 1934, van desenvolupar els dos sistemes a la vegada, és a dir, ja amb els sistemes constructius cadascun, amb el cas doncs, de l'underground anava per sota terra, i en el cas de la xarxa del que seria el suburbà anava amb viaductes, i com doncs, primer tota la seva xarxa la van fer passant, la suburbana des del principi era passant. Veiem aquí doncs, que el suburban creua tant de nord a sud com d'est a oest, i després doncs, com la part central de la ciutat està més ben servida per el que seria la xarxa de metro, que seria la xarxa vermella, i després com amb menys parades tenies una xarxa suburbana que el que feia era travessar la ciutat amb parades, i sobretot aprofitant quan més podien doncs, les parades en les que feien intercanvi, i un cop doncs, superaven el que era la ciutat compacta, doncs, començaven doncs, també a estirar la ciutat, doncs, igual que hem vist que ho fèiem en el cas de Londres, igual que hem vist que ho feien en el cas doncs, de ferrocarrils de la Generalitat. Doncs, també quan veiem aquest plano, en el qual doncs, de forma indiferenciada doncs, es veu tota la xarxa, que tu, és després una de les facultats que té, no? Tu puges a qualsevol d'aquestes parades, fas un intercanvi, pots arribar doncs, a estar una hora i mitja en tren, aquí, perquè al final es van escurçant les parades, però les distàncies són molt llargues, i llavors doncs, resulta que pensar que es pujaves al metro i estàs doncs, a 70 quilòmetres doncs, del centre de la ciutat. Llavors aquesta xarxa indiferenciada en realitat no ho és tant, sinó que és doncs, una xarxa de ferrocarrils passant, una xarxa de ferrocarrils terminals i una xarxa de metro. Londres, que ha anat després de París, les dates en les quals el debat sobre la xarxa ferroviària, sobre què feien, no la que havien convertit en metro, sinó els serveis que van quedar com a Renfe allà, el National Rail. És a dir, van començar a parlar de la possibilitat de fer un tren passant unint estacions terminals al nord-sud i a l'est-oest el 1940, i no va ser fins 40 anys més tard que van aconseguir inaugurar la seva primera línia de metro, de xarxa de ferroviària passant, i ara l'any passat, que és el Thameslink, que si aneu a qualsevol dels aeroports, Gatwick, el que està al nord i al sud, doncs és la xarxa ferroviària que utilitzareu, i no ha estat fins encara 20 anys més tard que no han pogut construir la seva xarxa passant d'est a oest. En el cas de París, també, la ciutat emmurallada en la seva màxima extensió, aquestes són les muralles amb els dos boscos de Vincennes i de Bolonya a les dues bandes, i com els trens arribaven fins a l'antiga ciutat emmurallada, que era aquesta d'aquí, i que d'alguna manera la nova ciutat emmurallada havia tingut que integrar això en superfície, com les estacions terminals havien anat creixent,
i al final com decideixen que per resoldre aquesta complexitat creixent que tenien les seves estacions terminals, unir en aquest sistema ferroviari passant doncs, la seva, d'est a oest i de nord a sud, doncs, les seves xarxes ferroviàries que tenien de forma terminal. Llavors, doncs, en el cas de París, com en el cas de Londres, doncs ara el que és la la Réseau Express Régional, la RR, doncs opera la xarxa que seria passant i en canvi la RATP doncs, opera la que seria de ferrocarrils terminals. El metro de París, en el qual doncs, les línies de metro no tenen les bifurcacions que tenen les línies de metro en el cas de Londres, donen servei en una àrea molt més compacta. En el cas de Nova York, com també s'ha explicat una mica, la combinació, no és només una xarxa de transport, sinó que van ser 3 d'elles, 2 privades i una pública, que van començar a donar servei a diferents llocs de Brooklyn, Queens, el Bronx. Cadascuna d'elles doncs, anava cap a un lloc diferent i en un moment doncs, de crisi econòmica de les 2 privades el públic va juntar i ens va donar a conèixer doncs, el que avui veiem com a metro de Nova York, també amb una infraestructura doncs, que en el 1885 tenia aquest aspecte. També amb aquest model d'extensió de ciutat a través de les xarxes i amb una particularitat que és que són capaços d'operar serveis ferroviaris al metro de Nova York les 24 hores del dia, cosa que cap altra ciutat del món ho pot fer perquè necessita fer manteniment de la seva infraestructura, i això és perquè van concebir la seva xarxa ferroviària com venia d'una lògica ferroviària no de metro sinó de ferrocarril. Van quadriplicar tots els eixos que travessen Manhattan i d'aquesta manera poden tenir serveis semidirectes, cosa que en la nostra infraestructura és molt difícil fer. Només els japonesos, com abans comentava el Francesc Magrinyà, aconsegueixen operar serveis semidirectes amb una línia amb una infraestructura no desdoblada, i en el cas d'aquí de Nova York doncs ho aconsegueixen a base de tenir una infraestructura que avui en dia és impossible construir cap altre lloc del món. Això és la ciutat que veiem, que és el resultat d'aquestes xarxes ferroviàries. La segona ciutat a la qual es fa referència a Nova York és la ciutat del cotxe, és a dir, passem de la ciutat densa que dona el ferrocarril a la ciutat dispersa que dona el cotxe. L'escala canvia i per això tenim aquell gràfic que hem vist abans, en el qual, tot i ser una ciutat d'una densitat elevada, Nova York, tot l'esprol que va patir a través del desenvolupament de la seva xarxa d'autopistes ha fet que té una ciutat en la qual està servida per la infraestructura de transport públic, bàsicament el metro, perquè les ferroviàries són testimonials, i després té tota una ciutat en la qual el metro ja no hi arriba i que està servida per als vehicles, per autopistes i el vehicle privat. El model de ciutat canvia, l'ús canvia, el tipus de com es desenvolupa la infraestructura també canvia, passa en lloc de ser la concepció de negoci de la producció urbana, comença a fer que la gent hagi de pagar per l'ús d'aquestes infraestructures. Els primers peatges que veiem per l'ús d'aquests ponts, que eren infraestructures molt cars, per després accedir en aquestes zones residencials on la gent volia veure, és el Robert Moses, que també l'ha comentat abans el Francesc Magrinyà, que desenvolupa el sistema bàsicament d'autopistes de Nova York, i també desenvolupa unes infraestructures per sortir i entrar de l'illa de Manhattan, per les quals cobra per passar, i a més et situa d'una forma... Sí, és a dir, ell tenia molt clar qui era l'usuari final que volia d'aquesta ciutat nova que estava construint,
i era gent doncs, que tingués cotxe i que anés a trobar la seva residència, no volia que passessin doncs, els camions, que s'hi indústria en tota aquesta part de Coney Island. Llavors, doncs, d'una forma maliciosa, doncs, tenia gàlibs limitats al llarg d'aquestes autopistes perquè els camions doncs, no poguessin passar, i també el fet d'estendre la ciutat i de donar prioritat i de basar-se o de fonamentar-se en el creixement urbà a través de les infraestructures de transport viari, el que va fer ara ha canviat ja les prioritats, però durant els anys 80 la infraestructura ferroviària de Nova York, no només la nostra de Renfe, va patir molt un estat de deixadesa fins que ha tornat a estar dins suposo posada del debat polític per als temes de canvi climàtic i sostenibilitat i altres, torna a ser un dels estàndards de la seva planificació. Aquest és el llibre.